Bé, molt bon dia i benvinguts en aquesta trobada amb el doctor Barry Baris. No cal que enfatisi que per la Universitat de les Illes Balears és un honor que hagi pogut fer un forat de la seva agenda per estar entre nosaltres. Ahir, amb aquesta celebració conjunta del 125 aniversari del Club Última Hora i avui també del 40 aniversari de la nostra universitat, i també volíem aprofitar, quasi abusant de la seva amabilitat, que avui tingués una trobada amb la gent més de la universitat, però també pensàvem que era important aquesta trobada amb els mitjans de comunicació. La doctora Alicia Sintes farà una semblança del doctor Barry Baris i després es dirigirà unes paraules també al doctor Javier Santolaya, i perquè sigui el més versàtil possible, el doctor Jaume Carot farà traducció si hi ha necessitat a l'hora de presentar-li algunes qüestions en el doctor Barry Baris, i en el cas del doctor Santolaya no farà falta. Per tant, jo agrair-li la seva assistència, una vegada més, que per nosaltres és un dia de joia que ve a confirmar la importància que va tenir el grup de relativitat i ondes gravitacionals de la nostra universitat, i la consecució del Premi d'Estudis i del Premi Nobel. Per tant, com a universitat, ho veia d'ahir, agraïment individual a cada un dels investigadors d'aquesta universitat, col·lectiu a cada un dels grups, i en particular aquesta feina que s'ha fet dins del grup liderat per la doctora Alicia Sintes. I sense més preàmbuls, ja, doncs ja te li vas per la paraula per presentar el doctor Barry Baris. Primer de tot, doncs vull agrair a la Universitat de les Illes Balears, que ens ha ajudat, i conjuntament a l'última hora, que aquests events d'aquests dies d'avui doncs hagin pogut tenir lloc, en particular la conferència i l'auditori, que era un lloc espectacular. Jo crec que mai havien tingut a una conferència de física més de 1.000 persones de públic, allà on competíem amb un mundial de futbol, amb un solstici d'estiu i altres de demostracions que hi havia per dins Palma. Llavors, si veure la gent que una hora abans d'obrir porta, bueno, ja estaven allà fent cua, jo crec que ja se remarca l'interès que té la Societat Balear. També vull agrair al professor Barry Baris, que ha fet un forat a la seva agenda, tenint en compte que fa no arriba ni tan sols dos dies que ell s'ha estimat estar més aquí entre nosaltres, que no està als Estats Units, perquè a una altra celebració important, i és que fa dos dies l'American Physical Society va nombrar com a llocs històrics tant els dos observatoris de LIGO, tant LIGO Livingston com LIGO Hanford. Llavors, normalment quan algo important ha passat se'ls nombren llocs històrics al cap de molts anys, i aquí no fa ni tres anys que s'han detectat les primeres ones gravitacionals i aquestes instal·lacions ja han rebut aquest nomenament tan important. Per tant, jo li agraeixo molt que hagi decidit doncs venir a aquesta hermosa illa a conèixer-nos, a veure'ns, a intentar també doncs difondre, fer arribar a la societat doncs la importància d'aquest descobriment. Com ja vaig dir ahir, el professor Barry Baris va néixer l'any 1936 als Estats Units, a Nebraska, i es va llicenciar en física el 57, va doctorar després en física experimental el 62 a la Universitat de California, Berkeley, i immediatament es va incorporar a Caltech, a l'Institut de Tecnologia de Califòrnia. Allà on ha ocupat molts diversos càrrecs. Va començar de lloc d'investigador, professor adjunt, professor associat, catedràtic de física, i ja l'any 91 el van nombrar professor en la càtedra Ronan i Max Lindel de física de l'Institut de Caltech, càrrec que encara ostenta amb la versió d'emèrit. I des de l'any 84 i el 96 doncs va ser l'investigador principal del grup d'altes energies de Caltech. El seu currículum és extremadament extens, una persona brillant, que ha treballat en molts experiments, no només en un, sinó en molts. Llavors jo puc destacar alguns dels experiments que ell ha participat, com col·lisionadors de neutrins d'alta energia a l'Fermilab, que a la dècada dels anys 80 va dirigir un experiment que es deia de nom Macro, en el laboratori subterrani de Can Sasso, a Itàlia, allà on intentava doncs descobrir partícules curioses, estranyes, exòtiques, monopols magnètics. Després, al principi de la dècada dels 90, va liderar i va ser portaveu de GEMS, que es diu Gammas Electrons and Muons,
I ja l'any 94 va ser quan la National Science Foundation el va nombrar doncs, l'investigador principal de l'AIGO, és a dir, és un dels cofundadors, i després va passar a ser director d'aquest mateix laboratori entre el 97 i el 2006. I va ser gràcies a ell que l'AIGO se va convertir d'un projecte que era simplement Caltech-MIT, un projecte de dos laboratoris, en fer-se una realitat, un projecte de gran ciència, i també ell va crear la col·laboració científica l'AIGO l'any 1997 i va fer que l'AIGO se convertís en un projecte internacional, com és el dia d'avui, amb més de 1.300 investigadors en quasi 20 països. També, és a dir, no només va acabar amb l'AIGO, sinó inclús quan va deixar de ser director de l'AIGO, bueno, va deixar de ser director de l'AIGO perquè el van nombrar entre el 2005, i va estar entre el 2005 i el 2013, el director del disseny del col·lisionador lineal internacional. És a dir, cada vegada que hi ha hagut un gran projecte, a qualsevol lloc del món, doncs l'han cridat perquè és un expert, té una experiència en gestió brutal, a part de ser un científic de reconegut prestigi. Ha estat membre de nombrosos comitès internacionals, doctor honoris causa també per innumerable número d'universitats, i és membre de la Societat Americana de Física, l'Acadèmia Sud-Inadens d'Arts i Ciències, l'Acadèmia Nacional de Ciències dels Estats Units, i evidentment, com tots sabeu, ha rebut un número de distincions, una llista llarguíssima, el Fellow de American Physical Society, el Premi Enrico Fermi de la Societat Italiana de Física, la medalla Henry Draper, el Premi Nobel de Física, el Premi Princesa d'Astúries d'Investigació Científica i Tècnica, el Premi Giuseppe Ivana Cocconi de la Societat Europea de Física i un que no sé pronunciar de cap manera, extremadament important de la Xina, que és el galardó de la Funden... Can you say the name? The Chinese Foundation. Fudan Zhongji. Impronunciable. Entre molts altres. Llavors jo li dono una de les gràcies. I thank you once more that you accept our invitation. I know you will be tired after this visit here, but I still hope you can enjoy a little bit. And we are really, really grateful you have accepted the invitation to our university, particularly in this 40th anniversary. For us, it's a very special occasion. And as you can see, the people is really is very respecting that you're present here. So thank you a lot. I'm very happy to be here, especially because Alicia and I have been collaborators for 21 years. And she's built a strong group here. And to do really important science now, it's crucial that it bring the best talents from all over the world. And so we were made international in 1997, and that's the contribution from Spain is right here next to me, which has been very significant, especially in understanding the signals that we detected in gravitational waves. Perhaps Jaume, translate some words. Ho faré el millor que pugui, perquè no és un problema d'anglès, sinó de memòria. Bé, diu que està molt content de ser aquí amb tots nosaltres, que ell ha col·laborat amb l'ICIA al llarg de més de 20 anys, al llarg de 21 anys, que l'aportació del grup d'aquí ha estat molt, molt important, perquè són els que han produït els perfils d'ona que han permès identificar els senyals que s'han rebut als observatoris LIGO com a autèntiques ones gravitacionals i dir que doncs, provenien de, bueno, això no ho ha dit ella, ho dic jo, que provenien de dos forats negres de les masses que es va determinar. I si els sembla, abans d'entrar amb el torn de preguntes, que és més important del que vostès puguin demanar que en el que puguem explicar, sí que també volia passar la paraula al doctor Javier Santaolalla, que ben bé coneixen, és un divulgador de la ciència, però des de va fer ciència de la bona i de la dura, també que va col·laborar amb el grup que va fer la troballa del boson de Higgs. Per tant, una veu autoritzada, però que intenta, des del seu humor, intentar apropar la ciència a tots els públics. I crec que ahir ho va demostrar també en l'acte que van celebrar a l'auditori. Javier, has entendido, ¿verdad?, aunque seas de Canàries. Sí, bueno, para mí es un honor estar aquí compartiendo mesa con gente tan ilustre que representa no solamente el poder del conocimiento, sino también los valores de la ciencia. Un poquito esa humildad, ese trabajo, la cooperación que ellos mismos están representando aquí en la mesa. Y por supuesto también dar la enhorabuena a la Universidad de las Islas Baleares porque
Esto nos demuestra que la ciencia que se hace aquí es de valor internacional, que se está apostando por el talento local, por las ideas y por el conocimiento, y creo que esto es una gran muestra de que cuando uno trabaja con esfuerzo y apuesta por un proyecto basado en el conocimiento, pues se obtienen los frutos. Yo, mi papel aquí es el de transmitir esta información a la sociedad. Creo que es algo que está ocurriendo hoy que es muy bonito, y es que la ciencia se hace para la gente. Yo creo que es una auténtica declaración de intenciones que la universidad me haya llamado para formar este equipo, donde yo lo que intento hacer es esta traducción humorística para que la gente entienda todas estas cosas de las ondas gravitacionales de una manera cercana, amena, divertida. Y creo que es un símbolo de que representa que el conocimiento pertenece a la humanidad, nos pertenece a todos, y que todos podemos disfrutar de ello. Así que un grandísimo agradecimiento a todas las personas que han hecho esto posible, porque es un auténtico ejemplo de cómo se tiene que trabajar en ciencia en base a la colaboración y el trabajo en equipo. Muchas gracias. Muchas gracias, doctor Santaolalla. Ara, si volen fer alguna qüestió, el doctor Baribari, i això també el doctor Santaolalla. Doncs canviaré malícia jo per la traducció. Sí. Vale. Alguna qüestió? Sí. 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 Si us identificava al mitjà, seria interessant. Sí, sí. Soc en Fernando de Llores, de la cadena SER. Sir, I would like to know which is your relation with the Balearic Islands and how this group of investigation did you help, or how did you collaborate with them from the States? I would like to know that. As I tried to say a little earlier, the hardest and most complex research projects now require the best talent from all over the world. So we've learned, and it was crucial for our experiment that we bring the best talent in the world. In this case, the talent was this lady here, Alicia Sintes, who studied general relativity, and I met her in 1997, and she added to us the ability to understand, if we could detect the signals, what they mean. And I encouraged her, and she on her own came back here to Mallorca and developed a group here which has been very significant in contributing to an international collaboration that has 18 countries. And in 1997, there was only one, the United States. Now there are 18 countries, one being Spain, and roughly 1,000 or 1,200 collaborators. And the small group from Spain has been very significant, especially in understanding the signals. You want to say anything? I talked too long. No, don't worry. Sí. Sí, sí. Bé, el professor Barish ha explicat que, com havia intentat explicar abans, doncs els grans problemes de la ciència d'avui en dia necessiten de la col·laboració de les millors ments del món. I una de les quals està aquí i és Alicia Sintes. Ells se van trobar l'any 1997. En aquells moments l'AIGO només hi treballava als Estats Units com a país. Actualment hi treballen 18 països, unes 1.200 persones, 1.200 científics. Llavors, quan es van conèixer, Alicia li va parlar del que estava intentant fer i ell la va encoratjar a que ho seguís fent, a que ho fes. Ella va tornar aquí, a les Illes Balears, i va desenvolupar, va crear un petit grup, però, i ho ha dit ella, no ho dic jo, molt potent i molt important. I diu que el principal mèrit, la principal contribució del grup d'en Alicia al descobriment de les Illes Balears, al descobriment de les zones gravitacionals, ha estat el ajudar a entendre els senyals que se rebien. Allò que els he explicat jo abans una mica, la elaboració dels perfils d'ona. El que diu, quan detecta una senyal,
doncs el que té és una gràfica, però clar, allò ho ha d'interpretar. I com se sap que allò és una ona gravitacional i com se sap d'on ve i a què correspon, doncs això és el que, aquesta és la col·laboració essencialment del grup nostre, bueno, el grup d'aquí. Sí, Enric Corat de IB3 Ràdio, enhorabona per la conferència d'ahir. Fins ara hi ha hagut 4 deteccions d'ones gravitacionals. Estic segur que vostè és la millor persona per demanar-li quan tindrem la propera, o si vol li pregunto d'una altra manera. Pensa que d'aquí a final d'any tindrem una 5a. Okay, so he started by saying congratulations on your talk yesterday. He much enjoyed it. And he said, well, up to now we have had 4 detections. He said 5. No? 6 already? Okay, so 6 already. Not 4, not 5. It's 6. It's 6. So the question was, do you think we shall have another one before the end of this year? Or if you want to make it more extensive, what is the future of these detections? Thank you for your comments. We are not running LIGO now. It's off, so we can make it improved, which will make the detections come even faster. But it's off until next calendar year, so next spring. However, we haven't finished analyzing the data that we've already taken, so there could be more reported observations. We've made the ones that have been reported so far, but we haven't made a final report on the data that we have. Next year, we hope the detector will be about 2 times better than now. If it's 2 times better, then the rate goes much faster than that because it's how far we can look out into the universe. So we expect to become better and better and see more and more events, which will help us to understand the features and physics and astrophysics. Where did the black holes come from? How do they actually annihilate with each other? How are they spinning relative to each other? All these kind of questions will enable us to understand how they came about and how they interact with each other, and test general relativity and all the real science. So that's the benefit of detecting more. Molt bé. Professor Barish, li ha agraït a Enric Colat els seus comentaris sobre la xerrada d'ahir i ha dit que, bueno, que actualment els detectors LIGO estan apagats. Estan apagats perquè els estan millorant. De tota manera, encara tenim una gran quantitat de dades que han obtingut i que estan sent analitzades. Podria ser que en aquestes dades doncs, hi hagués alguna detecció més. Però els detectors no se posaran en marxa fins l'any que ve, o fins al proper any. I una vegada posats en marxa, la seva sensibilitat s'haurà duplicat. Seran el doble de bons d'allò que són ara. I per tant, podran mirar el doble de lluny del que estan mirant ara, amb la qual cosa doncs, esperen tenir moltes més deteccions al llarg del temps. Per a què serviran o què és allò que s'espera entendre? Doncs ell ha parlat, són moltes coses, però ell ha parlat sobretot dels forats negres. És a dir, com és que se formen, com és que interactuen entre ells, com és que giren, com canvia l'espin d'això quan interactuen, com se fusionen, etc. etc. Doncs això és essencialment el que ha dit. Elena Soto, El Mundo, preguntarle todo lo que tiene que ver con la detección de ondas gravitacionales, al mismo tiempo está ayudando a otros a comprender otros misterios del universo, como los metales que hay y demás, que se vio en la última onda de agosto, que se detectó con multimensajeros. ¿A qué se puede llegar las ondas gravitacionales? ¿Qué pueden acabar aportando no solamente a los múltiples campos de la astronomía o de la ciencia? De la ciencia en general, porque... Right, let's let me sum it up. Elena sort of has asked, said, well, okay, what kind of science can gravitational wave astronomy
produce in the sense of what are the contributions to other areas we can have. She mentioned that about the origin of heavy metals or heavy elements in the periodic table. Well, that's one thing, but are there any other things you can foresee, any other contributions to other branches of science to which gravitational wave astronomy can contribute to? The first and most important goal that we had in developing a gravitational wave detector was to test Einstein's theory of general relativity, our theory of gravity. And we haven't done that yet in detail. What we've done is see that it's close to right, and now we have to understand whether Einstein's theory is correct in detail or possibly alternatives. It's one of the most important understandings of physics is the understanding of gravity. That's our number one goal. In addition, by the fact that we detect gravitational waves from astrophysical signals, like the coalescence of two black holes, or neutron stars, gives us a new way to do astronomy. And so the big other benefit for science is that we now have a completely new way to study the universe and do astronomy. The long-term goal, longer term than LIGO, might be to understand the origin of the universe, the earliest moments, because gravitational waves do not get absorbed like electromagnetic waves. So we have the possibility of looking back to the very first instance of the universe. Mm-hmm. Okay, thank you. That was very comprehensive and very, very nice, yeah. Bueno, diu que l'objectiu primer, quan se va dissenyar i posar en marxa LIGO, era el comprovar la teoria de la relativitat general, la nostra teoria de la gravitació. I això encara no ho hem fet del tot. Diu, el que sabem fins ara, i amb la detecció de les ones gravitacionals ho podem dir, és que, com a mínim, la teoria de la relativitat general és bastant o molt certa, molt certa. Però, clar, no tenim els detalls encara, o hi ha detalls que encara queden per determinar. Bé, aquest és l'objectiu número 1. Després d'això, diu, clar, l'astronomia d'ones gravitacionals dona una altra manera de veure la natura, d'estudiar l'univers, d'estudiar astrofísica. I el que ha esmentat és que probablement amb el temps el que això ens podrà dur és a entendre l'origen de l'univers. Perquè les ones gravitacionals, al contrari d'allò que passa amb les ones electromagnètiques, no són absorbides per la matèria. Per tant, les ones que es van produir quan el Big Bang, quan el principi de l'univers, en els primers instants, doncs aquestes encara hi són, encara viatgen, encara les podem detectar si tenim prou sensibilitat, si tenim prou paciència i si analitzem bé les dades. I segurament això ens donarà molta informació sobre els primers instants de l'univers. Això és el que... ¿Alguna otra cuestión? ¿Cuándo se podría alcanzar la sonda Shuttleworth? Ah, esto no se puede contestar ahora, pero se lo traduzco. I said from the Big Bang, yeah. When? Not soon. No pronto. Not soon. Not with LIGO, unless we are very lucky. What I foresee is that in the long term, like in astronomy, we'll be doing gravitational wave science for many decades, centuries. And it'll take advances in technology and special detectors to do, I believe, to do the early universe studies. But the potential is there, and that's what I was saying. Mm-hmm. Okay, thank you. Sí. Dice que, bueno, aviat no, desde luego, y no amb LIGO. No amb LIGO. La seva esperança, no en un sentit de wishful thinking, sinó en un sentit del que de veritat espera que passe, és que la ciència d'ones gravitacionals, l'astronomia d'ones gravitacionals, se desenvoluparà al llarg de moltes dècades, de segles, ben igual que va passar amb l'astronomia clàssica.
I és al llarg de tots aquests segles en què s'ha de desenvolupar, doncs, que se crearan instruments que ocasionalment, eventualment, perdó, podran arribar a detectar aquestes ones, aquestes primeres ones produïdes. Però el potencial, o sigui, l'important és que el potencial és aquí. Ja, o sigui, tenim la base per a fer això. Ara ens falta desenvolupar-ho. Molt bé, si, si es donen per satisfets amb aquestes píldores tan importants que avui ens han donat a la ciència, no sé si Alicia o Santolalla queréis añadir algo. Que, no, no vamos a añadir después. Bé, una vegada més, moltes gràcies per ser aquí i reiterar la nostra satisfacció per comptar amb un Premi Nobel que hagi volgut venir aquí a les Illes Balears i de reconèixer la feina que es fan des del grup d'Analícia Sintès. Per tant, moltes gràcies i ara també els podrem escoltar en aquesta sessió que faran el doctor Santolalla i el doctor Barry Barish. Li hem demanat que pugui signar en el llibre d'honor de la universitat, que bueno, és un llibre que signen els honoris causa de la universitat, però em sembla que un Premi Nobel també mereix d'estar en el... mereix, que ens agradaria molt que estigui també en el llibre d'honor de la universitat. Per tant, ara sí, en un minut ens aixecarem i firmarem el llibre. The honoris causa of our university and the second I ara farem una foto amb els periodistes que volen una foto. Un moment. Si aquesta imatge ho va... Isabel, però ara pots llevar-me. Sí, que no pots llevar-me.